Bé, doncs, benvingudes a la formació sobre finances ètiques específicament pensada per a entitats socials. Jo sóc el David Díaz de Quijano i Barbero de Oicocrèdit Catalunya i la idea, avui és una miqueta compartir això, què és el món de les finances ètiques, què ofereixen, especialment pensant en les entitats socials i en entitats de cooperació al desenvolupament, per ajudar-vos a que feu el pas. I llavors una miqueta la idea serà explicar quines possibilitats teniu ara mateix de participar, de treballar amb les finances ètiques, de col·laborar-hi i després doncs, al final podem resoldre dubtes si calgués. Estem gravant la sessió, almenys gravarem aquesta primera part així més de presentació perquè després se'n pugui disposar. Llavors, ara, si de cas, compartirem la presentació i a veure si funciona correctament. En principi, doncs ja està. Abans de començar, un petit moment per context, parlar de en quin món vivim ara mateix i per prendre consciència del sentit de treballar cada dia més en finances ètiques. Doncs això, el canvi climàtic, el 1,5 graus, que això no ens ho traurà ningú, el més probable és que fins i tot passem els 2 graus o més, i això tindrà un tremend impacte sobre la pèrdua de biodiversitat, sobre impactes econòmics, desgel dels pols, pujada del nivell del mar. La major part de la població mundial viu a prop de zones costeres, per tant, tindrà terribles impactes. Ja ho estem veient ara amb la sequera, amb tot el que suposa a nivell d'efectes, de catàstrofes naturals, de situacions extremes a nivell de clima. Després, una dada bastant esfereïdora. 26 persones posseeixen la mateixa riquesa que els 3.800 milions de persones més pobres del món. Ja és bastant indignant només pensar això. 26 persones són tan riques com pràcticament l'altra meitat de la població mundial. Després, hi ha 262 milions de nens i nenes sense escolaritzar arreu del món i més de 1.900 milions de persones que viuen en situació de pobresa. Això és amb $3,2 al dia. I el més terrible és que la majoria d'aquestes persones que viuen en aquesta situació extrema, majoritàriament a països del sud global, no els manquen habilitats, no els manquen capacitats de tirar endavant, sinó que els manquen oportunitats o accés a recursos. Llavors, com podem contribuir nosaltres a això, a aquesta situació? Potser a través dels nostres diners, però també podem contribuir precisament a accentuar aquestes desigualtats. De fet, els 60 principals bancs a nivell internacional van canalitzar 150.000 milions de dòlars el 2022 a les 100 principals empreses de combustibles fòssils. Això, precisament, després d'haver signat un acord que era l'acord de zero carboni, diguéssim, de zero emissions, en el que es comprometien ja fa uns anys a anar reduint progressivament les seves inversions en combustibles fòssils. I el pitjor és que no només segueixen invertint molt, sinó que 16 d'aquests principals bancs a nivell internacional han fins i tot incrementat el seu finançament a la indústria dels combustibles fòssils en l'últim any. I de fet, CaixaBank, una entitat tan propera com aquesta i amb la que moltes entitats històricament hem vingut treballant en el nostre país, doncs és un d'aquests, una d'aquestes entitats que segueixen invertint. Però vaja, Santander, BBVA, entre totes elles van destinar més d'11.000 milions de dòlars a la indústria dels combustibles fòssils. Per tant, podem estar treballant dia a dia per la solidaritat, per l'ecologia, per la justícia global, si els nostres diners estan invertits en aquestes entitats financeres, estan fent feina en contra dels nostres principis, dels nostres valors i de la nostra tasca. Aquí teniu una miqueta com el rànquing d'aquests 16 bancs que han fins i tot incrementat, en la situació actual, incrementat la seva inversió en combustibles fòssils. Això prové d'un estudi que es diu Banking on Climate Chaos, que ha estat realitzat per diverses ONGs de denúncia i d'investigació a nivell internacional. Perquè si ens haguéssim de fiar del que ens diuen aquests bancs, segurament tots pensaríem que només fan coses bones.
Doncs no només això dels combustibles fòssils, sinó que 3 de cada 4 armes al món no existirien sense el finançament de bancs i d'institucions financeres. De fet, els bancs espanyols entre el 2015 i el 2019 van invertir 11.000 milions d'euros en la indústria armamentística i això són dades fins al 2019. Són dades que provenen del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau, que també es dedica precisament a analitzar totes aquestes inversions en empreses d'armament o vinculades a la indústria de la guerra. Armes que s'estan utilitzant avui en dia aquí a Ucraïna, al costat de casa nostra, de fet, o en el conflicte israelí amb Palestina. Tenim també aquí un parell d'enllaços, l'escàner de diner ètic i l'app petjada en armes, que us permeten també veure això, les entitats financeres convencionals, quins impactes tenen i en què estan invertint. Hi ha alternatives, per sort hi ha alternatives, i avui hem vingut a parlar d'elles. Parlarem de les finances ètiques i de totes les iniciatives que ja existeixen avui en dia de finances ètiques al nostre país per poder fer aquest canvi si realment, després d'haver vist aquestes dades esfereïdores, creiem que es pot, que és necessari i important treballar amb aquestes altres entitats. Què són les finances ètiques? Molt bàsicament, molt simplificadament, són entitats financeres. Són iguals que qualsevol banc, que qualsevol altra entitat financera, en el sentit que es dediquen a captar estalvis de persones o d'entitats que en un moment donat tenen uns fons i no els necessiten, i amb aquests diners el que fan és concedir préstecs, concedir finançament a altres persones que sí que els necessitin en aquell moment, per posar en marxa un negoci, per avançar despeses, el que sigui. Cobren uns interessos, amb aquests interessos cobreixen les seves despeses i en cas que tinguin beneficis o segons el marge que tenen, també paguen uns rendiments a la gent que ha dipositat allà els seus estalvis. Fins aquí diríem, això és el que fa qualsevol entitat financera, doncs les entitats de finances ètiques també treballen així, també fan això. Però on rau la principal diferència? Hem quedat que generació de beneficis vindria a ser el mateix que qualsevol altra entitat financera, de fet no són ONGs, no són entitats que visquin de subvencions o de donacions, etc., o de quotes, sinó que busquen aquesta generació de beneficis a través de l'activitat financera. Però aquesta generació de beneficis no és l'objectiu principal d'aquestes entitats de finances ètiques. L'objectiu principal és l'impacte social positiu, és generar aquesta transformació social a través d'aquesta activitat financera. I això com ho fan? Com ho fem les entitats de finances ètiques? Doncs de dues maneres molt senzilles. Introduint principis ètics en les decisions de finançament, això és introduint criteris negatius, per exemple, criteris d'exclusió, que seria dir no invertirem en empreses d'armament, no invertirem en empreses de combustibles fòssils que contribueixen al canvi climàtic, no invertirem en empreses que no respectin els drets laborals de les persones, etc. Això serien criteris negatius o criteris d'exclusió de determinats sectors controvertits. Però, a més, intentem anar més enllà, intentem generar un canvi positiu en la societat. I ho fem a través de la incorporació de criteris positius, o sigui, de finançament d'activitats que tenen aquest impacte positiu en la societat. Doncs, per exemple, finançant empreses culturals, socials, mediambientals, d'educació, etc. I en el cas d'algunes entitats, i de fet en el cas d'Ecocrèdit ens especialitzem molt en això, o en el cas de Consagal també, el que busquem també és finançar persones amb pocs recursos, persones excloses del sistema financer, persones que potser en un banc convencional no els donarien crèdit, i d'aquesta manera contribuir a que puguin posar en marxa un petit negoci, autoocupació, sortir d'una situació d'exclusió social o de pobresa. Llavors, això també seria com un criteri positiu a l'hora de seleccionar a qui donem préstecs. I després també tot això no tindria sentit si no ho fem amb transparència, que és el que us comentava abans del greenwash, el rentat verd o maquillatge verd que fan moltes entitats bancàries convencionals, que a jutjar per la publicitat que fan diries que
són absolutament meravelloses i només fan que invertir en transició ecosocial, en energies renovables, en serveis per a les persones, però hem vist aquests volums terribles d'inversió en activitats controvertides, no? Llavors, això normalment no t'ho diuen, no hi ha transparència, de fet, en el sector bancari hi ha molta opacitat, hi ha el que s'anomena secret bancari, no? Que de fet és no dir on inverteixen els nostres diners, diuen que ho fan per qüestions de competència, però a la pràctica doncs, ens estan amagant informació que potser ens serviria per poder decidir no tenir allà els diners. En el cas de les finances ètiques, hi ha total transparència en la gestió, hi ha total transparència en aquells projectes que es financen. Totes les entitats de finances ètiques publiquen ja sigui les seves memòries, a les pàgines web, tots els projectes que han finançat. I molt sovint amb informació addicional, amb les pàgines web d'aquests projectes, fins i tot a vegades amb els imports, etc. Per tant, doncs això, si no hi ha transparència, no ens creguem el que ens diguin, de partida, doncs, dubtem i desconfiem, no? Tenim un vídeo, que és aquest de desmuntant tòpics sobre la banca ètica, i segurament millor deixo aquí l'enllaç i el posarem, si de cas, ara després al xat, perquè el pugueu mirar independentment cadascú pel vostre compte. És un vídeo que va fer FEDS, Finançament Ètic i Solidari, que és una entitat que es dedica a promoure les finances ètiques en general. Bàsicament, el que ve a explicar d'una manera així molt clara, en un parell de minuts, és això, tòpics sobre la banca ètica, doncs és segura, es pot pagar amb targeta, hi ha caixers o cobren moltes comissions o no donen interessos, doncs anar desmuntant una miqueta aquests tòpics perquè vegem que al final treballar en banca ètica és perfectament viable, és molt normal ja avui en dia, i cobreix pràcticament tots els serveis que puguem necessitar. Doncs això, llavors el podeu mirar després tranquil·lament cadascú a casa vostra. I ara passem a explicar una miqueta això, les entitats de finances ètiques que podem trobar a Catalunya, les principals, diguéssim, o les més tradicionals, que ja fa temps que treballem aquí al nostre país, i que bàsicament serien aquestes quatre. Després hi afegirem també COP Halal i Ars Cooperativa, que serien finances, però en el sector assegurador, no tant en el sector d'intermediació financera. Pel que fa a les entitats de finances ètiques així més històriques aquí al nostre país, tenim Triodos Bank i Chiare Banca Ètica, que aquestes dues són entitats bancàries, són bancs que segueixen la mateixa regulació que CaixaBank, Santander, BBVA, que qualsevol dels bancs convencionals més grans estan regulats pel Banc d'Espanya, estan dins del fons de garantia de dipòsits. Això vol dir que els diners que hi posem, mentre siguin en comptes corrents, a la vista o en dipòsits bancaris, estan garantits en cas que els bancs fessin fallida, qualsevol d'aquests dos bancs fes fallida, que no perquè tenen els comptes supersanejats, però en aquest cas estarien garantits igual que en qualsevol altre banc. Per tant, seguretat de mateixa o més que en altres bancs. I després tenim els Oicocredit i COP57, que serien entitats financeres no bancàries, és a dir, que no ens poden oferir tots els serveis del dia a dia, com sí que fan Triodos Bank o Chiare Banca Ètica, que serien això, comptes corrents, targetes, domiciliació de rebuts, emissió de transferències, etc., aplicació mòbil. Això ho tenen perfectament Triodos Bank i Chiare Banca Ètica. En el cas d'Oicocredit i COP57 són entitats no bancàries que bàsicament el que fem és recollir fons en forma d'inversió en el capital social de les dues entitats i amb aquests diners es concedeixen préstecs a empreses i entitats socials. Diguéssim que és això, només per aquells diners, per aquells estalvis o aquells fons que puguem tenir com a entitat, que no necessitem a curt termini i que els puguem tenir invertits així d'una manera més a llarg termini. Després, dues diferències així a nivell més ja de forma jurídica i de funcionament. Triodos Bank és una banca privada, un banc que els seus fundadors en un moment donat van decidir crear, van dir, fem una empresa, sí, anem a fer una empresa per fer diners
però que no sigui una empresa qualsevol. Farem un banc, però que no sigui un banc qualsevol, no? Farem un banc ètic que inverteixi només en temes socials, culturals i ambientals, però al final és un banc privat, no? Dels seus fundadors, dels seus accionistes inicials. En el cas de les altres tres entitats, i també pràcticament aplicable en el cas de GOP Halal, que veurem després, es tracta de cooperatives democràtiques i participatives. I això dona un tarannà diferent a aquestes entitats. Bàsicament són cooperatives on qualsevol persona, clienta o sòcia o inversora, també pot ser sòcia de ple dret i participar en els òrgans de govern, en la decisió, en les decisions que es prenen en el si d'aquestes organitzacions. Llavors, així, ara us faig una breu pinzellada de cadascuna d'aquestes entitats i després passem a analitzar potser una miqueta més els serveis que ofereixen cadascuna d'elles. Com us comentava, Triodos Bank ofereix pràcticament tota l'operativa normal de qualsevol banc. És un banc holandès que opera a 5 països europeus i que això que avui en dia ofereix pràcticament tot. De fet, comparat amb els, per exemple, amb Fiare Banca Ètica, que seria el més similar, ara mateix també està Triodos Bank oferint hipoteques per primera vivenda, que en el cas de Fiare Banca Ètica només les ofereixen per projectes de cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. Triodos Bank ja les ofereix també a persones individuals, a títol personal. Tota la resta, pràcticament, o sigui, com qualsevol altre banc. Nosaltres treballem amb Triodos Bank i amb Fiare Banca Ètica, la meitat de l'operativa cadascuna, pràcticament, i targetes, aplicació mòbil, transferències periòdiques, qualsevol servei, excepte Visums, que encara cap de les dues, ni Triodos Bank ni Fiare Banca Ètica, no en tenen. Per tota la resta, absolutament normal. Simplement hi ha una miqueta la dificultat aquesta dels caixers, com que són entitats que tenen molt poques oficines pròpies, tot i que avui en dia ho puguis fer tot online o banca telefònica, etc. Sí que hi ha aquesta dificultat, has de buscar algun caixer amb el que tinguin conveni per poder retirar diners. En el cas de Fiare Banca Ètica, molt similar, és una entitat, en aquest cas l'origen és italiano-basc, és un banc ètic cooperatiu que va néixer a Itàlia i que es va fusionar amb un projecte que hi havia al País Basc de creació d'un banc ètic. I també ja des de fa uns quants anys que opera aquí a l'estat espanyol, amb sucursal a l'estat espanyol. I tenen oficina, tant Fiare com Triodos Bank tenen oficina a Barcelona, Triodos Bank també té Girona i després, a la resta de l'estat espanyol també tenen altres oficines. I en el cas de Fiare Banca Ètica es tracta d'un banc que va sorgir més, diguéssim, una mica de manera oposada a Triodos Bank, va sorgir més de moviments socials. De fet, en el cas d'Itàlia, el banc va néixer d'entitats de cooperació, d'entitats de comerç just, d'entitats socials, que es van unir i van dir, escolta, no tenim cap banc que ens representi, creem un banc que sigui un banc cooperatiu, democràtic i que treballi per nosaltres. I així és com va néixer. COP57. COP57 és una cooperativa de serveis financers no bancària, que aquí està la diferència, per tant no ofereix targetes de dèbit, de crèdit, l'operativa del dia a dia, sinó que és només això que comentàvem abans, un producte d'inversió a termini. COP57 té entitats sòcies que serien les mateixes entitats que han de posar una miqueta de capital a la cooperativa i que després poden rebre els serveis de finançament de la pròpia cooperativa. I després, qualsevol persona, també a títol individual, pot fer-se sòcia amb un capital voluntari, que és també el que utilitzaran després per poder donar més préstecs a les entitats sòcies de serveis. Per tant, has de passar primer un procés d'alta, en el qual t'avaluen també a títol, o sigui, a nivell social, ambiental, de democràcia interna, i aleshores un cop ja ets sòcia de la cooperativa, pots sol·licitar finançament. I
donen una petita remuneració a les persones que inverteixen i que es fixa cada any a la seva assemblea. Com que és una entitat no regulada, i en això també una mica similar a Oicocredit i també a Cop Halal, hi ha més flexibilitat, no? I llavors doncs, no depèn tant de l'Euríbor o dels tipus d'interès que fixin bancs centrals, sinó que són entitats que es poden adaptar i ser més flexibles a les necessitats del teixit social de les entitats i organitzacions, no? Doncs, del nostre país. I, doncs, per exemple, doncs, COP57 ho han fet moltes vegades, de dir, escolta, no remunerarem tant a l'estalvi, no? La gent que ve aquí i inverteix els seus diners a COP57, doncs aquest any hem decidit potser doncs, pagar-los una mica menys, no? Una mica menys d'interessos, però a canvi això ens permet poder cobrar també menys interessos en els préstecs que concedim a les entitats. I, per exemple, doncs, un producte molt típic, no? En totes les entitats de finances ètiques que operen aquí al nostre país és l'avançament de subvencions. No? Doncs, és quelcom, desgraciadament, molt estès entre les entitats socials, no? Que és la dependència en cert grau, més o menys grau, de subvencions públiques per portar a terme doncs, els nostres projectes. I molt sovint aquestes subvencions doncs, sabem que s'han de començar a executar les activitats, però que no tenim, no cobrem, no? Els imports fins al cap de X temps. Llavors hem d'anar avançant aquests diners. En el cas doncs, de les entitats de finances ètiques, si tenim aquestes subvencions ja concedides, doncs el que fan és avançar-nos aquests diners, no? Amb una mica d'interessos, però ens poden ajudar a solucionar l'impàs aquest. I en el cas d'Oicocredit, doncs bàsicament nosaltres sí que som una entitat molt diferent de les altres tres, sobretot en l'àmbit de finançament a projectes. És a dir, que financem molt pocs projectes aquí al nostre país, són casos anecdòtics, i ens especialitzem a finançar projectes a països del sud global. O sigui, captem fons aquí, diguéssim, a tota Europa, perquè de fet Oicocredit és una cooperativa internacional que està present a més de 50 països i té la seu central a Holanda, però tenim doncs, petites oficines de representació també aquí al nostre país i bàsicament el que ens dediquem és a captar fons de persones físiques a títol individual o d'entitats i amb aquests diners finançar projectes, però concretament, específicament, la nostra especialització és a països del sud global, Amèrica Llatina, Àfrica i Àsia. I financem sobretot tres sectors que són microfinances, microcrèdits, això que comentàvem abans, no? De l'accés d'aquestes 1.900 milions de persones que viuen en situació de pobresa, doncs poder accedir a un petit microcrèdit que els permeti posar en marxa un negoci. Microfinances, com dèiem, primer sector. El segon sector que financem és agricultura sostenible i comerç just. I el tercer sector que financem és energies renovables. Això sí, la gran majoria d'aquests projectes són països del sud global, on tenim també una xarxa pròpia d'oficines d'Oicocredit, amb personal local contractat, que són els que també avaluen aquests projectes, no només a nivell econòmic i financer perquè puguin retornar els préstecs, sinó també a nivell ambiental, social i de governança. I això, clar, direu, home, potser per les entitats d'aquí doncs no ens interessa tant. Aquí sí que hem finançat algun cop algun projecte de comerç just, que pel seu impacte en països del sud té sentit que financem. Algun projecte de renovables també molt enfocat a que tingui l'activitat a països del sud global, però clar, entitats, diguéssim, del dia a dia o més l'activitat al nostre país no serien el nostre públic objectiu. No obstant, entitats de cooperació internacional, o més enfocades a justícia global, que puguin tenir contraparts al sud, doncs escolta, si en algun moment creieu que poden tenir una necessitat de finançament no en base a donacions o subvencions, sinó en base a préstec, i que puguin tenir una certa activitat econòmica o capacitat de retorn d'aquest préstec, doncs parlem-ne, poseu-vos en contacte amb nosaltres i podem dirigir-les a l'oficina local del seu país per veure si hi hauria possibilitat de finançar-les. I en cas que tampoc tingueu contraparts, doncs, sobretot el que són entitats de justícia global, doncs té total coherència
poder dir, si tenim una miqueta de fons, en comptes de tenir-los allà invertits o estalviats a un BBVA o un CaixaBank, doncs poder-los tenir invertits o estalviats en un oicocrèdit que treballa pels mateixos valors que les nostres entitats, per aquesta cooperació transformadora al desenvolupament sostenible dels països del sud. I després us comentava això Cop Halal, que és una cooperativa de relativament recent creació, fa pocs anys que treballa aquí al nostre país, i és una cooperativa de serveis financers, no bancària, molt similar a COP57, però basada en els valors islàmics pel que fa a les finances, i que en principi no poden cobrar interessos. Llavors és un funcionament una mica diferent que les altres entitats, però això en aquests últims anys ha crescut molt i en aquest cas sí que financen projectes aquí al nostre país i no només en la comunitat musulmana, sinó que també estan finançant altres projectes de qualsevol tipus que tinguin un cert impacte social. Potser els criteris de selecció no són tan estrictes com en les altres entitats, a nivell d'impacte ambiental o d'impacte social o de forma jurídica, així que en COP57 sí que té molt clares determinades formes jurídiques que no financen, SLs, etc. En el cas de Cop Halal són més flexibles, més oberts, i com això que comentàvem, que ells busquen aquesta transformació social gràcies a l'accés a recursos per gent que potser d'altra manera no tindria accés a finançament. I després, per últim, esmentar també una altra entitat que trobem també aquí al nostre país, que treballa en sector financer, però des d'una altra perspectiva totalment diferent. En aquest cas és Arts Cooperativa, que de fet és una corredoria d'assegurances. És una corredoria d'assegurances amb el segell ETSI, que és un segell que concedeix l'Observatori de les Finances Ètiques de FEDS, i què vol dir això? Vol dir que gestionen tot el que és l'operativa del sector assegurador, de qualsevol assegurança, amb criteris també ètics i socials. De fet, no sé si sabeu, però quan tu pagues una pòlissa d'assegurança, del que sigui, d'assegurança de la llar, assegurança pel voluntariat, assegurança de responsabilitat civil, del cotxe, el que sigui, aquells diners no és que la companyia asseguradora els guardi en un calaix per si algun dia tens un accident o un desperfecte, pagar-t'ho, sinó que en guarden una part molt petiteta i una part considerable d'aquests diners els inverteixen. I on els inverteixen les grans companyies asseguradores convencionals? Doncs, exactament, en finançament, especulació, finançament d'activitats controvertides, etc. Tot això que dèiem al principi, aplicable a les entitats bancàries convencionals. En el cas d'Arts, us poden assessorar perfectíssimament amb tots els serveis d'assegurances per les vostres entitats. De fet, estan molt especialitzats en el tercer sector, en el sector social, i això. I en molts casos us poden oferir assegurances amb aquest segell ETSI, que garanteix això, que com a mínim els criteris d'inversió d'aquestes pòlisses o d'aquests diners que gestiona el sector assegurador es fan amb una certa consciència, amb una certa transparència, amb aquesta cerca d'impacte social positiu. I llavors aquí tenim una miqueta un quadre de tots els serveis que ofereix cadascuna de les entitats, almenys de les 4 aquestes principals. I bàsicament, no entrarem en tot el detall, però bàsicament és per veure que totes elles us ofereixen serveis tant per la banda de finançament com d'operativa diària en el cas de Trio2 i de Fiare Banca Ètica, com per l'altra banda, que si en algun moment donat, que avui en dia cada cop és més difícil i més infreqüent, però si en algun moment donat teniu fons disponibles o estalvis que no sabeu on posar, teniu també diferents tipologies de productes. Això que comentàvem, Fiare Banca Ètica i Trio2 Bank tenen comptes corrents o dipòsits que estan dins del fons de garantia de dipòsits, per tant són productes garantits, sense risc. En el cas d'Oicocrèdit, el COP57, el Cop Halal serien inversió en capital social, que per tant
En un cas molt hipotètic, en què qualsevol d'aquestes tres entitats és fallida, doncs podries arribar a perdre una part d'aquests diners. Però al final estem parlant d'entitats que només inverteixen en economia real. Només donem préstecs a empreses, a projectes, que amb aquests diners el que fan és comprar un local o invertir-los en maquinària o en actius. Diguéssim que al final no és allò d'especular en borsa, que puguem perdre-ho tot de cop si un dia cau la borsa, sinó que sempre hi haurà quelcom real al darrere. Per tant, sí que estan considerades inversions amb un cert risc, és un risc molt relatiu. I de fet, doncs això, la major part, totes les entitats tenim unes taxes de morositat molt baixes, fins i tot més baixes que la banca convencional, que els grans bancs, aquests exemplars dels que parlàvem al principi. Llavors, ja així una miqueta per anar acabant, alguns recursos d'informació i per situar-nos també una miqueta en això de les finances ètiques. Doncs, el moviment de les finances ètiques hem parlat ara a nivell molt local, però és un moviment que va sorgir ja podríem parlar des dels anys 60-70, del segle passat, en el context aquell de maig del 68, de la guerra del Vietnam, moviment pacifista, de l'apartheid de Sud-àfrica i de tota la lluita contra l'apartheid, que es van començar a qüestionar on tenien els diners i com es finançaven aquestes activitats contra les quals s'estaven manifestant. I de sobte van veure que es finançaven amb els seus propis diners. I van començar a sorgir les primeres iniciatives de finances ètiques arreu del món. I avui en dia això ja ha crescut moltíssim. De fet, a casa nostra, potser comparat amb molts altres països, anem una mica endarrerits. I llavors tenim a nivell internacional bàsicament dues grans xarxes o plataformes que agrupen diverses entitats de banca i de finances ètiques. Una és la Global Alliance for Banking and Values, que és majoritàriament entitats bancàries i d'arreu del món. I després tenim FEBEA, que és la Federació Europea de Banca Ètica i Alternativa, i que és majoritàriament bancs, però no només bancs, sinó també altres entitats financeres. Per exemple, COP57 també hi és, i són entitats d'àmbit més aviat europeu. I després, a nivell més nacional, tenim FES, Finançament Ètic i Solidari, que és una entitat, una associació que es dedica a promoure les finances ètiques en un sentit ampli i que també es dediquen a la publicació d'informes, del baròmetre sobre les finances ètiques, que és un baròmetre anual per veure l'evolució del sector. També es dediquen molt a fer tallers de difusió, de sensibilització, tallers a escoles, materials educatius vinculats a les finances ètiques. I després hi ha també la taula del sistema de finances ètiques dins de REAS, que és la xarxa d'economia solidària a nivell estatal. I també ara volia molt breument comentar 4 recursos d'informació i educatius per a aquelles entitats que vulgueu entrar més en matèria o informar-vos més, o comparar o conèixer més, que sapigueu també que a Ecocrèdit estem sempre oberts, tot i que nosaltres representem, diguéssim, aquí al nostre país, a la cooperativa Ecocrèdit Internacional, també treballem conjuntament amb totes aquestes xarxes i també està dins dels nostres objectius donar a conèixer les finances ètiques en sentit general, com estem fent amb aquestes formacions. I això, o sigui, que totalment oberts a que si necessiteu assessorament, informació, que us posem en contacte amb altra gent que us pugui ajudar a fer el pas cap a les finances ètiques, totalment oberts, estem 100% disponibles i encantats de poder-vos-hi ajudar. I també en aquesta línia que us comento, precisament el CRAC de Barcelona va desenvolupar ara fa relativament poc aquesta pàgina web, com aquest mini-site, aquest recurs d'informació, sobretot dirigit a associacionisme juvenil de la ciutat de Barcelona, però que pot ser perfectament aplicable i superútil i interessant per qualsevol tipus d'entitat, que es diu Tresoreria Transformadora. I és una pàgina web amb un recull d'informació, amb un glossari sobre temes financers i temes de finances ètiques, per poder entendre a vegades una mica millor aquest llenguatge que se'ns pot fer feixuc o complicat.
També doncs, això, amb informació bàsica dels serveis que pot oferir-vos cada entitat, que els hem comentat així molt breument per sobre, però que aquí també els trobareu. I després també fins i tot amb recursos educatius, sobretot enfocat a entitats així d'associacionisme juvenil o fins i tot d'educació pel lleure, no? Doncs per poder treballar les finances ètiques amb les nostres bases socials, no? Per donar-les a conèixer també a les nostres bases socials, que a vegades és quelcom que no ho pensem, no? Si som una entitat i tenim una base social de 200 o 300 persones sòcies, com a entitat podem fer el pas, està molt bé, ja estarem canviant moltíssimes coses i estarem contribuint molt a un món millor, però si a més podem engrescar a la nostra base social i sensibilitzar-la en aquest sentit, doncs l'efecte és molt més multiplicador encara, no? I a vegades ens hi trobem, que hi ha entitats que de sobte comencen a fer aquesta tasca interna, però la fan tant a nivell intern que la base social en prou penes se n'assabenta, no? I llavors dius, home, és una pena quan es podria compartir i estendre-la també a cada vegada més gent, no? Doncs això, un recurs molt recomanable, aquest de tresoreria transformadora. Després tenim també un recurs educatiu que és la Red EFES, és una plataforma que estem treballant entre un projecte basc de promoció de les finances ètiques que es diu Finances Aratago, Oicocrèdit, FEDS i la Fundació Finances Ètiques de Iare Banca Ètica, que bàsicament el que busquem és crear aquest recopilatori, no? de recursos i producció de materials educatius vinculats a l'economia crítica i a les finances ètiques, o sigui, molt dirigit a professorat o a educadors i educadores en lleure, i llavors és una plataforma on les persones educadores que han treballat i això poden pujar-hi les seves experiències, els seus recursos educatius i pedagògics, o poden entrar a tafanejar, a buscar coses, a descarregar-se unitats didàctiques, recomanacions, etc., per treballar les finances ètiques a l'aula o en entorns educatius. I això doncs, és com aquesta xarxa que es dedica a promoure les finances ètiques i aquesta visió crítica, no? Aquest pensament crític a nivell econòmic en el món educatiu. Després, ja el penúltim recurs que us explico avui és el catàleg sobre finances ètiques Diner ètic, que ha estat elaborat per FEDS i que bàsicament vindria a ser això, un recull una mica el que us he explicat jo avui de quines entitats tenim disponibles i què m'ofereixen, tant si necessito finançament com si el que tinc és uns fons que vull dipositar, estalviar o invertir. I llavors podeu entrar-hi i buscar, hi ha informació sobre totes les entitats de finances ètiques i podeu buscar-les en diferents filtres o criteris des de diferents punts de vista i us donen les dades de contacte, una mica més d'informació sobre cadascuna d'elles. Podeu comparar també una mica el que us ofereix cadascuna. Comparar a nivell més de serveis o de necessitats. No és un comparador allò de preus, de veure qui m'ofereix els millors interessos o menys comissions. No, de fet, en això no hi entrem. Les entitats de finances ètiques precisament treballem totes molt conjuntament, molt en cooperació unes amb altres. És aquest tarannà absolutament diferent. De fet, a nosaltres quan ens ve gent a vegades a l'oficina i diu ostres, mira, que vinc a informar-me perquè tinc uns estalvis, els vull invertir a Oicocrèdit, i el primer que fem és dir-li, molt bé, però ja coneixes les altres entitats de finances ètiques? Ja coneixes COP57, FIARE, Diodors Bank, etc. I la gent a vegades es queda parada així i dius, ostres, però m'estàs parlant de la competència, no? Quan vas a un banc normalment no et parlen de la competència, no et parlen bé de la competència, i nosaltres sí. I clar, la gent, ostres, trenques esquemes, però és que els dius, no, és que no som competència. Sí que competim una miqueta, a vegades per algú que si té els recursos limitats i només els pot posar una entitat, els posarà una, no a totes. Però al final el que busquem és que el sector creixi, que s'enforteixi, que pugui cobrir les necessitats de les entitats i de la societat i de les persones, i per tant, això, col·laborem i cooperem també l'esperit aquest cooperatiu de moltes d'aquestes entitats. I llavors aquí trobareu una miqueta tota aquesta informació resumida i d'una manera molt visual
per indagar una mica més en el que us podem oferir des de cadascuna de les entitats. I què més? I llavors, ja està, l'última web així que esmento és aquesta que comentàvem també al principi, que és l'escàner de les finances ètiques, que bàsicament és una pàgina així com interactiva que, en base als 5 principis que haurien de complir les finances ètiques, segons s'ha definit així en diferents xarxes i que ha promogut fets des de fa anys, el que fa aquesta pàgina és analitzar diferents entitats financeres, des de les entitats de finances ètiques a les entitats convencionals, els grans bancs que trobem al nostre país, i en base a informació pública el que fa és puntuar o valorar quin grau de compliment tenen de cadascun d'aquests principis. I et dona un percentatge. Llavors, podeu veure, i després desglossar per cadascun d'aquests principis, podreu veure com puntua cada entitat financera en aquests criteris de finances ètiques. I us podreu escandalitzar de veure com hi ha entitats de finances ètiques que compleixen els principis amb un 70, un 80, un 90%, i grans bancs d'aquests que ens venen tant la moto de com de meravellosos són, estan complint els principis amb un 5%, un 8%, no? Una cosa així, un abisme de diferència així de gran, no? I res, bàsicament, doncs, amb això acabaríem aquesta pinzellada i breu introducció al que ens ofereixen les finances ètiques i el per què és superimportant que cada cop hi treballem més des de les entitats socials, però també a títol individual i personal cadascuna de nosaltres. I ja està. Llavors aquí aturaríem, si de cas, la gravació, que així després la podem compartir i podem passar a resoldre dubtes i preguntes. Moltes gràcies i recordeu això, que per qualsevol cosa, doncs, des del Ecocrèdit totalment disponibles a col·laborar amb vosaltres, acompanyar-vos en el procés de canvi cap a les finances ètiques. Moltes gràcies.